Hola, Manzala Romànic. El primer esment de l'existència de Barruera ens el dona un document del 1064 en què els comtes de Pallars Sobirà, Artal I i la seva muller Llúcia de la Marca, va vendre i al mateix temps va canviar el lloc de Barruera i altres possessions ribagorçanes, com el castell d'Erill i altres, amb els comtes de Pallars Jussà, Ramon V i la seva muller Valença de Tost. Consta documentalment que Barruera pertanyia als senyors d'Erill ja a la primeria del segle XII, perquè l'any 1171 Ramon III d'Erill i la seva muller Agnès confirmaren a l'Orde de l'Hospital la deixa feta en testament per Ramon II Pere d'Erill en propi a l'ou, franc i lliure, entre la qual consta el mas de Ramon de Barruera. En aquell any, els Erills hi eren representats pel batlle Pere Ramon. Del castell de Barruera, esmentat el 1174, en què Arnau Mir I, comte del Pallars Jussà, deixa a Santa Maria de Mur el capmàs que tenia Pere Ramon al castell de Barruera, en podria ser una resta la torre que es dreça damunt del poble, una torre quadrada, d'època indefinida, adossada a la casa dita del Puvill. Històricament, Barruera era la tercera població en importància de la Vall de Boí. El fogatge del 1381 ens diu que a Barruera hi ha 43 focs, és a dir, uns 215 habitants. És l'única dada que en tenim de l'edat mitjana. Al fogatge del 1553 consten a Barruera 20 focs, uns 100 habitants. 5 d'ells pertanyen a eclesiàstics i 15 a laics. Les 30 famílies de Barruera pagaven un cester, un almud d'ordi, una gallina, un pernil i 16 sous de quèstia, un tribut en diners o en fruits que el senyor feudal cobrava dels seus súbdits. Els barons, després comtes d'Erill, gaudiren de la senyoria de Barruera fins a la fi de l'antic règim al segle XIX. Foren els Erills qui donaren el gran impuls constructiu que permeté l'existència de les avui esglésies romàniques de la Vall de Boí. La major part dels pobles pertanyia a aquell llinatge, però Cardet i Erill la Vall foren donats a Santa Maria de la Baix, monestir també molt lligat als Erill, i Coll, en canvi, pertanyia al Bisbat de Lleida. Al cens del 1718 hi consten 548 habitants i en el cens de Floridablanca de 1787 la suma de les parròquies del terme dona 492 habitants, dels quals 84 a Barruera, el quart poble de la vall després de Taüll, Boí i Coll. Totes dues dades són del conjunt de parròquies de la vall, és a dir, de l'actual terme municipal. El 1900 hi havia 849 habitants i el 1920, 995. A partir d'aquí es produïa una tendència a la baixa que continuà imparable, 807 el 1930 i 716 el 1970. Ja s'hi havien afegit els habitants de Durro i 526 el 1981. En els darrers 25 anys, la transformació turística del terme ha capgirat radicalment la situació i el 2009 ja en tenia 1.111 habitants. Segons Coromines, la seva etimologia, problemàtica i dubtosa, pot derivar de la Vallis Uliceta, la vall de les brugueres, que recullen el bruc, amb una evolució de Vallis, de Uliceta, a Barruera, i a Vallis-Orcera, que dona Barruera, o també es fa derivar de l'antiga Vallis-Orcera, Vall dels Ossos. L'església parroquial de Sant Feliu és situada fora del nucli antic del poble de Barruera, que és assentat al marge dret de la Noguera de Tor, poc després de rebre el torrent de Barruera. Està situada al llevant del nucli del poble de Barruera, fora del sector històric del poble, a la partida de les Gavarreres. Com ja s'ha explicat en altres vídeos d'aquesta mateixa sèrie, les escriptures dels segles XI i XII, on s'esmenten les poblacions de la Vall de Boí, no fan mai referència a l'organització per parròquies, sinó que ho fa per viles, fet que no és gens habitual durant aquest període a la Catalunya Vella. Això, juntament amb el fet que les esglésies, en la majoria dels casos, estiguin segregades a sectors extrems dels pobles, indica que la implantació de temples no va tenir una incidència massa destacada i que, possiblement, les esglésies serien posteriors a la formació dels nuclis de poblament, l'origen dels quals es desconeix. L'estructuració parroquial, doncs, no era encara prou sòlida en els segles XI i XII. Gairebé no tenim referències documentals de l'església de Sant Feliu. En fa esment l'inventari del patrimoni del monestir de Santa Maria de la Baix del final del segle XII, que documenta el lloc anomenat Sant Feliu que el comte Frèdol de Tolosa donà al cenobi vers mitjan segle IX. El mateix cartulari de la Baix recull un instrument de cap al 1103, segons el qual l'Edgarda, muller de Miró-Garreta, amb els seus fills, assistiren a la dedicació de l'església de Sant Feliu i la dotaren amb un capmàs a Castellars, amb el Pas. Miró-Garreta tingué infeudada part de la Vall de Boí des del 1072 i això fa que no es pugui descartar que aquesta església fos precisament Sant Feliu de Barruera. El temple de Barruera, després del conveni del 1140, deixà de pertànyer al bisbat de Roda i restà vinculat a la diòcesi d'Urgell, situació que es manté en l'actualitat. Documents dels anys 1072 i 1103 fan referència de diverses maneres, dotacions sobretot, a l'església de Sant Feliu, però sempre de manera indirecta. Cal esperar al segle XIV per tenir notícies segures de l'església. En la visita pastoral del 1373, el visitador papal va arribar a la Vall de Boí i s'entrevistà amb diversos sacerdots, entre ells amb Domènec d'en Jaume, vicari de Barruera. En aquests moments, Sant Feliu ja gaudia del règim especial d'autogovern que tenien les parròquies de la Vall, que feia que estiguessin exemptes de visita després d'efectuar el pagament conjunt de 50 sous per dret de visita. El vicari de Barruera, encarregat de la cura d'ànimes, era elegit cada any entre els correctors o beneficiats. Pel que fa al sistema de correctors que regia a la Vall de Boí, es tractava d'uns capellans que havien de ser fills de la Vall i que obtenien el càrrec del bisbe a través de la presentació feta pels regidors i homes destacats dels pobles de la Vall. Hi podia haver tants correctors com fills de la Vall sacerdots pretenguessin i assolissin el càrrec i, si no n'hi havia, quedaven sense cobrir per ningú. Les rendes dels beneficis es repartien equitativament entre els correctors que hi hagués i, si no n'hi havia, els regidors dotaven un o diversos vicaris amb aquells diners. Els vicaris ja no havien de ser fills de la Vall. Només un dels correctors exercia de rector, és a dir, s'encarregava de la cura de les ànimes dels habitants de la Vall. Era un càrrec anual que anaven exercint un rere l'altre. En la visita del 1575 s'assenyala que la parroquial de Barruera està suprimida en fillolatges per a los fills de dit lloc tan solament i tots són correctors. Per al present són 7. Un d'ells estava absent perquè era vicari de Castanesa. La visita episcopal de l'any 1758 descriu amb una mica més de detall aquesta organització. Hi havia aleshores 5 beneficiats eclesiàstics o correctors. El dret de presentació pertanyia als regidors i homes del lloc. Els candidats havien de ser tots fills de l'indret, de manera que, si només hi havia un o dos preveres idonis, rebien les rendes de les altres correctories i, si no n'hi havia cap, llavors els regidors, com hem dit, dotaven un vicari hi becaven totes les correctories. La història constructiva del temple de Sant Feliu és molt complexa i difícil de desgranar, atesa la variació del programa originari i la seva continuació amb un projecte completament diferent que alhora ha sofert considerables modificacions. A més, cap a la dècada de 1970, l'edifici va ser objecte d'una restauració per part de la Direcció General de Belles Arts que va produir nombroses alteracions a la fàbrica sense deixar-ne cap registre, raó per la qual, a hores d'ara, resulta força complicada l'anàlisi completa de la seva evolució. Va consistir en l'enderroc de la sagristia nord, l'alliberament del folre exterior de la capçalera amb la modificació de les teulades d'aquesta zona i la reconstrucció de la coberta de l'absidiola sud. També es va aterrar la capella situada entre el transsepte i la torre del campanar. L'interior de l'edifici va ser repicat i es consolidà el campanar. El 2007 es va dur a terme la restauració arquitectònica i l'accessibilitat interior del campanar. L'església de Sant Feliu de Barruera és, doncs, un edifici profundament transformat, la concepció inicial del qual fou alterada des d'època altmedieval, i no sabem si s'arribà a construir totalment. En l'actualitat, després de la important restauració efectuada als anys 70, el temple és un edifici d'una sola nau, coberta amb volta de canó, lleugerament peraltada, de perfil semicircular, suportada per arcs torals sostinguts per mènsules sense pilars de suport. La coberta és sobrealçada i forma un sostre mort per sobre de la volta. La nau és capçada a llevant per una capçalera asimètrica, formada per un absis semicircular amb decoració exterior d'arquacions i lesenes, precedit d'un profund i doble arc presbiteral i pel braç sud d'un transsepte, el qual manca tot el costat nord. Aquest braç de transsepte és de planta quadrada i és cobert amb una volta de canó perpendicular a la de la nau. S'hi obre un absis semicircular més petit que el corresponent a la nau, precedit d'un profund arc presbiteral. A la banda nord manca totalment, si és que mai s'arribà a construir, el braç del transsepte i el seu absis. Al seu lloc hi ha una capella de planta quadrada coberta amb volta de canó. Al costat hi ha una altra capella oberta a la nau mitjançant un arc. Al pilar que separa en dues capelles hi ha adossat un pilar de secció circular. Tant l'arc esmentat com l'arc d'obertura de la capella de llevant corresponen a les primeres fases de la construcció. A l'angle nord-est de l'església existia, fins a les recents obres de restauració, una sagristia que mig tapava l'absis principal. A l'angle sud-oest de la nau hi ha adossat un campanar de torre de planta quadrada que no segueix l'estil propi dels de la vall, sinó que és una torre sense decoració, llevat de dues senzilles motllures que assenyalen els dos nivells d'obertures i una tercera motllura que assenyala el ràfec de la coberta. Té finestrals de mig punt a les dues plantes superiors. La teulada, a quatre vessants, descansa sobre una estructura piramidal de fusta. A cada façana del nivell superior hi ha una única finestra d'arc de mig punt i esqueixada recta. A l'espai comprès entre el braç sud del transsepte i el campanar hi havia una capella rectangular coberta amb volta d'aresta que també fou eliminada en el curs de les restauracions esmentades. La porta s'obre a la façana de ponent de la nau. És aixoplugada per un porxo amb coberta de dos vessants, obert amb dos arcs de mig punt a les bandes sud i oest, i tancat a la banda nord, on donava accés a un petit mausoleu, una làpida recorda que era de casa Puvill. La porta És feta en arc de mig punt, ressaltat per dos nervis motllurats i extradossat per una motllura que forma un guardapols. Els nervis arrenquen d'una base que es troba elevada en relació al paviment, fet que permet de suposar que la porta era originalment més baixa i que fou traslladada des d'un altre emplaçament i col·locada en una posició elevada. La seva factura respon a una tipologia gòtica, probablement de la fi de l'estil, entre els segles XV i XVI, moment en què fou col·locada al seu emplaçament actual. Pot correspondre a l'època en què es reformà el campanar, almenys la part superior, i s'afegiren les capelles a la banda nord de la nau. En aquest moment fou substituïda la porta original, que podria haver estat en el mateix emplaçament que l'actual o bé en el sector central de la façana sud, que fou alterat per la construcció d'una capella. L'absis central conserva tres finestres de doble esqueixada i l'absis sud en té dues d'una sola esqueixada, una descentrada i l'altra al costat sud del semicilindre absidal. Les façanes no tenen ornamentació, llevat de la porta ja esmentada i de les façanes absidals. L'absis sud és llis. Només té una senzilla motllura bisellada que forma el ràfec. L'absis central és decorat amb un fris d'arcuacions sota el ràfec distribuïdes en sèries de dues entre lesenes, formant 7 plafons en els quals se situen alternativament les finestres. L'estructura paramental de l'edifici és visible a l'exterior i a l'interior fins al nivell de l'arrencada de la volta, que és enguixada. Presenta una gran complexitat que s'avé perfectament amb els problemes que planteja el seu procés constructiu. L'absis central és construït amb carreó irregular i reble, embogut en morter de calç, formant filades irregulars i desiguals, amb peces més ben treballades en la formació de les lesenes i les arcuacions que, tot i la seva acurada execució, presenten notables deformacions en el seu traçat. L'absis sud, el braç del transsepte, la base del campanar i part de la façana oest són construïts amb un aparell molt acurat de carreó ben escairat que es disposa molt ordenadament en filades desiguals però molt regulars i uniformes. La resta d'estructures més tardanes presenten un aparell de reble irregular que es fa més ordenat a la part alta del campanar amb grans carreus d'angle. Els paraments interiors estan repicats a la part de la capçalera i a la part de la nau. El paviment és de còdols formant figures geomètriques a l'absis i capella lateral nord. La resta de l'església manté empostissat de fusta. El cor és un entressolat de fusta situat al tram inferior de la nau. En l'estat actual de l'església es fa molt difícil precisar el procés cronològic i la forma de les diferents fases de la construcció fins a arribar a la seva forma actual. Sembla que el projecte inicial era el d'una església de planta basilical de 3 naus separades per pilars circulars, a l'estil de les esglésies de Sant Climent de Taüll, Santa Maria de Taüll i Sant Joan de Boí. D'aquesta primera fase només es conservaria o només es va construir l'absis central i l'arc amb el pilar circular de la capella nord, que podem datar entre la fi del segle XI i el primer quart del segle XII, per comparació amb les esglésies esmentades. Durant el segle XII, o en tot cas, després del 1123, amb l'obra anterior inacabada o ensorciada, es canvià el projecte i es substituí l'estructura de les 3 naus per una nau única en transsepte, tot aprofitant l'estructura de la primera església com l'absis i l'arcada d'obertura del transsepte nord, que no sabem, com s'ha dit, si s'arribà a construir totalment. En aquest mateix moment, probablement es construí la part baixa del campanar. Aquesta estructura asimètrica és la que va arribar fins al segle XVI, moment a partir del qual hauríem de situar les reformes del campanar, la porta i l'obertura de les capelles que acaben de desfigurar l'estructura primitiva.